Contemplem la lluna. No, però contempla-la amb mi. Ah, vale. Contempla-la amb mi. Ah, espera. Yokoso! Nosaltres som Aventura per Japó. Vols dir que ens en recordarem de fer això? Feia molts dies que no estàvem al nostre estudi. Podríem dir la nostra habitació, però dir l'estudi queda millor, queda més professional. Però aquí estem, aquí ens trobem una altra vegada i avui parlarem d'una cosa, o d'una època, més concretament, que crec que és molt interessant. Sí, una època estacional. En concret, la tardor. I per què parlarem de la tardor? Què té la tardor d'interessant al Japó, evidentment, com perquè mereixi un vídeo. Ja sabeu que vam parlar de la primavera i el hanami, però la tardor potser no és tan coneguda, però també pot ser molt bonica. De fet, la tardor és una època on molts viatgers, quan hi van, queden meravellats de l'espectacle contemplatiu. Ja que ho has dit d'aquesta manera tan poètica, anem a parlar d'una de les coses que se celebren precisament per avançar l'arribada de la tardor i per celebrar-la, que és el Tsukimi, i té molt a veure amb la contemplació, en aquest cas de la lluna. Aquest acte simplement és un ritual d'agraïment a la natura. Per posar-vos una mica en el context històric, igual que moltes altres tradicions, celebracions i rituals japonesos, aquesta, el Tsukimi, ve de la Xina i es porta celebrant al Japó des del període Heian, que és un període comprès entre els anys 794 i 1185. Així doncs, estem parlant de que és una de les tradicions més antigues del Japó. Una tradició mil·lenària. Ara mateix el podríem veure, el Tsukimi al Japó, quan se celebra, quan hi hem d'anar per poder contemplar la lluna en la seva màxima esplendor. Bé, ara per ara ja hem fet tard. Perfecte. Però no passa res. Aquest any ha caigut el dia 21 de setembre. Però què passa? Que cada any la data varia. I per què? Doncs perquè aquest dia se celebra el dia 15 del 8è mes del calendari lunisolar. Si no sabeu quan és exactament el Tsukimi aquell any que potser podeu estar al Japó per veure'l, sempre ho podeu buscar en el nostre amic Google, que segur que ens dona una resposta. Es diu que fa molt de temps els nobles organitzaven sopars damunt d'unes embarcacions i recitaven poemes en elogi a la lluna. Més endavant, en el període Edo, 1603-1868, jo sóc el de les dates, sembla ser avui, es va popularitzar entre la gent de classes més baixes, que no fossin nobles i tal, i fins al dia d'avui, que és una celebració que, tot i no ser tan famosa o tan multitudinària, per exemple, com el Hanami, doncs encara se segueix celebrant d'una manera molt concreta. És a dir, es mira la lluna mentre es menja un menjar que es diu Tsukimi Dango, que alhora també és una ofrena a la lluna. El Tsukimi Dango, perquè ens entenguem, és una espècie de dolç molt semblant al mochi, perquè està fet de la mateixa pasta. I el que fan és fer-ne boletes i apilar-les totes en forma de piràmide. I abans de passar a la següent tradició, a la següent cosa que es fa o que es pot veure a la tardor, us explicarem una curiositat. I és que hi ha la teoria de que a la lluna hi viuen conills. I per què això? Doncs perquè diuen que quan mires la lluna es poden veure formes de conills que estan fent precisament la pasta del Tsukimi Dango. D'aquesta llegenda en surten algunes històries i molts de vosaltres coneixereu el manga i anime de Sailor Moon. I aquí tenim a la Bunny Tsukino, que el seu nom ve a ser conillet de la lluna. Correcte. I per completar una mica, en japonès no es diu Bunny, sinó que es diu Usagi, Sí, que vol dir conill. és que jo el vaig veure en castellà. Ara passarem, potser, al més representatiu de la tardor japonesa. Com tots sabreu, segurament, si heu vist fotos, si heu vist manga, si heu vist anime, si coneixeu una mica sobre el Japó, aquest país canvia molt depenent de l'estació. I per què dic això? Doncs perquè una de les imatges més famoses, més conegudes del Japó de la tardor és tot un seguit d'arbres que tenen les fulles vermelles o molt rogenques i que fan una estampa preciosa. Això
es coneix com a momiji, que ja la paraula en si és una combinació entre els kanjis de vermell, fosc i fulla. Llavors, doncs, ja ho tenim clar, no? Però què fa la gent quan és el momiji? Podríem dir que s'assembla una mica al que fem aquí quan ve la tardor. Ens en anem al Montseny, ens en anem al Pirineu, a passejar, a veure les fulles seques per terra. Però en allà hi ha com una mica més d'encant i, sobretot, més contacte amb el tema ritual, amb el tema de l'essència, de la bellesa, i s'aprecia molt més que aquí. Jo suposo que és perquè al Japó donen potser més importància al que és la naturalesa o aquest contacte, no? amb això, amb els arbres, amb els boscos, les muntanyes i tal, i suposo que allà doncs, per això té aquest component una mica més ritual, no sé com dir-ho. Sí, saben apreciar més el contacte amb l'espiritualitat. Deixeu-me dir una apreciació que també ho hem comentat amb companys que ja han pogut ser o que directament viuen al Japó, i és que si preteneu viatjar-hi, tot i que potser la tardor aquí no la concebem com una de les estacions més vistoses, potser és un dels millors moments per anar al Japó, per 3 coses. La primera és que el momiji doncs, és preciós, vull dir, hem vist fotos i ens sembla brutal passejar entre aquells arbres amb aquelles fulles tan vermelles i, no sé, ens sembla molt encantador. El segon és que potser és una època on no hi ha tants turistes, bé, aquests anys doncs segur que no n'hi ha perquè estem com estem, però em refereixo quan la vida era o torni a ser normal. I la tercera, i no menys important, són les temperatures. El Japó té un clima una mica dràstic, és a dir, a l'estiu, a ple agost fa molta calor, i a l'hivern, doncs, a segons quina zona, evidentment, però acostuma a fer molt de fred. Llavors, què passa a la tardor i la primavera? Que són les èpoques on hi ha potser un clima més suau i més agradable per anar-hi. Llavors, si ho sumes tot, doncs seria un gran moment per viatjar-hi. Aquí us ho deixem i a vosaltres, quan s'hi pugui tornar, decidiu què feu. En allà, a aquesta època, també tenen les seves cançons i els seus poemes típics de la tardor. Podríem dir com aquí quan cantem la castanyera. Quan ve el temps de collir castanyes. Durant la tardor, en allà també hi ha un ritual molt important que és el Higan, que és un ritual budista. Igual que aquí tenim la castanyada i Tots Sants i el Dia dels Difunts i d'alguna manera ens posem en contacte indirectament amb aquells que ens han deixat, aquest ritual també és un ritual d'agraïment cap a les persones difuntes i els que ja no hi són. Cau justament en el solstici de tardor. I en concret es fa 2 vegades l'any, en el solstici de tardor i en el solstici de primavera. Tornant a un tema més festiu, tot i que també té certa relació amb els difunts, al Japó, i sobretot des de fa no masses anys, hi ha una celebració occidental que aquí també se celebra molt i cada vegada més, que és el Halloween. I més concretament hi ha un punt de trobada molt característic d'aquests últims anys, que és el creuament de Shibuya. Si voleu saber-ne més, tenim un vídeo dedicat al Halloween al Japó. Us el deixarem per aquí sobre i si voleu veure'l, doncs estarem encantadíssims que ho feu. I ja per acabar, centrant-nos també en aquesta època estacional que és la tardor, al mes de novembre ens trobem amb una celebració molt bonica, que és el Shichi-Go-San. I per què Shichi-Go-San? Doncs, com heu pogut veure en pantalla, aquests kanjis són el de 7, el de 5 i el de 3. I és una festivitat dedicada als nens i nenes. Llavors, avui no en parlarem en excés perquè dedicarem un vídeo sencer a aquesta festivitat, ja que és molt important i creiem que mereix un vídeo sencer dedicat a en què consisteix, què s'hi fa, una mica de història, una mica el que fem sempre amb els moments importants al Japó. Així doncs, si voleu saber en què es basa el Shichi-Go-San, haureu d'esperar una mica, ja que la festivitat és al novembre i ho farem encaixar amb el temps real. Exacte. I vosaltres, coneixíeu la tardor al Japó? Sabíeu aquests conceptes? Us agradaria viatjar-hi o potser ja hi heu anat? Si és així, esperem els vostres comentaris. Com sempre, esperem que us hagi agradat el vídeo i que us hagi servit per aprendre o simplement per repassar les festivitats del Japó que es fan a la tardor. Recordeu que ens podeu seguir a les xarxes socials. A Facebook, a Twitter, a l'Instagram, a
Twitch i a TikTok. Un cop més, moltíssimes gràcies i ens veiem al proper vídeo de... Aventura per Japó!